Molt benvinguts. Avui a l'En Companyia ens visita Santiago Espot, president executiu de Catalunya Acció. Va cursar estudis de Geografia i Història a la Universitat Autònoma de Barcelona i professionalment és director de vendes a Europa i Sud-amèrica. Avui ens ve a parlar de Catalunya Acció, un projecte polític que no un partit, que té com a objectiu portar Catalunya a la independència en l'horitzó de l'any 2014. Santiago Espot, molt benvingut. Moltes gràcies a per venir. I moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Catalunya Acció, com s'explica això que no és un partit, sinó un projecte polític? A què es dediquen? A veure, Catalunya Acció no és un partit polític perquè quan va néixer l'any 2004, amb el descrèdit que acumulaven i que en bona part també continuen acumulant els partits polítics, no consideràvem oportú néixer com un partit polític. Aspiràvem a esdevenir un referent dins el món de l'independentisme, amb un discurs molt particular, un discurs, per dir-ho d'alguna forma, radical, un discurs amb el qual es denunciessin dues coses. La primera, la condició colonial de Catalunya, i ara es veu abastament, sobretot amb la vessant econòmica, amb aquest famós espoli fiscal dels 22.000 milions d'euros, i en segona instància desemmascarar totes aquelles polítiques col·laboracionistes que duen a terme bona part de la nostra classe política. Aquest va ser el motiu l'any 2004, el que passa que nosaltres sempre considerem que la política s'ha de fer des de fora i des de dins del Parlament, i ara en aquests moments, uns anys més tard, podem dir que al Parlament de Catalunya en aquests moments ja hi ha una representació política, com és el cas de Solidaritat per la Independència, que du a terme un discurs polític amb el qual ens hi sentim plenament identificats. Significa això que Catalunya Acció no presenta candidatures pròpies, ara per exemple a les municipals? No, Catalunya Acció no pot presentar candidatures pròpies perquè és una organització política, no pas un partit polític. El que passa que avui justament hem fet una nota de premsa conjunta, Solidaritat Catalana per la Independència i Catalunya Acció, amb la qual ens mostrem disposats a col·laborar amb les eleccions municipals i especialment a la capital del país, al cap i casal, a la ciutat de Barcelona. Hem dit que obrim converses per tal que aquesta col·laboració es pugui plasmar d'una o una altra manera en les properes setmanes. Sempre tenim present que el dissabte hi ha l'assemblea territorial o regional de Barcelona, que és on es decidirà si la coalició Solidaritat va a les eleccions. A partir d'allà aquestes converses continuaran i aquesta col·laboració veurem com es materialitzarà. Deia que ja han iniciat aquests contactes amb Solidaritat Catalana per la Independència. És el partit que actualment més representa els ideals de Catalunya Acció? Bé, Solidaritat Catalana el que fa és, com a mínim, té la prioritat màxima, és la proclamació d'independència. I com que Catalunya Acció, des de que va néixer a l'any 2000, finals del 2004, primers del 2005, la nostra prioritat sempre havia estat aquesta, amb bona lògica, t'hi sents identificat amb el seu discurs. Això no significa que jo no dubti que hi hagi probablement al Parlament de Catalunya altres diputats que siguin independentistes, però pel que demostren hi ha altres prioritats per ells que no la proclamació d'un estat català independent. En qualsevol cas, com bé deia, Catalunya Acció va néixer el 2004 i es plantejava en una dècada aconseguir la independència de Catalunya. Ja han passat uns anys, creu que estem més a prop de mai? Més a prop que mai d'aconseguir-ho? Home, el que és indiscutible és que quan Catalunya Acció va néixer el 2004 i nosaltres vam plantejar el nostre full de ruta o el nostre, diguem-ne, pla d'acció i fixàvem el 2014 com a data possible de la independència, possible en el sentit d'objectiu, perquè tu a la vida, quan arranques qualsevol projecte, ja sigui polític, ja sigui empresarial o fins i tot familiar, ho calendaritzes, poses unes dates, no has de tenir uns objectius amb una data concreta. Quan nosaltres vam plantejar el 2014 com a data de la possible independència, ho argumentàvem, entre altres coses dèiem que en ple segle XXI una dècada era temps suficient per assolir un estat català independent si es feien les coses bé, perquè en ple segle XXI els canvis socials es produeixen amb molta més rapidesa que no pas fa 100 anys. Tot això per la tecnologia. Avui en dia ho hem vist, per exemple, a Egipte, no? Doncs a Egipte ha caigut una dictadura d'en Mubarak que portava no sé quants anys a base de Twitter i a base de Facebook, cosa que era inimaginable. Per tant, els canvis socials es produeixen amb molta més rapidesa. Llavors, bé, una dècada era temps factible. Quan nosaltres vam començar ens titllaven molta gent de tocacampanes, de sonats, etc. I ara ens trobem en una situació, a l'any 2011,
amb el qual el que no podem negar és que l'eix central del debat polític al Principat de Catalunya és la independència. El que no podem negar és que el 13 de setembre del 2009, amb aquella famosa consulta d'Arenys de Munt, es va capgirar el panorama polític català, i el que és indiscutible és que l'any 2011 ara la gent la independència la veu molt més a prop de la que la veia fa uns anys. Inclús crec que avui han sortit unes enquestes oficials, crec que són del CEO, amb el qual, ara no les tinc presents, però el que sí tinc present perfectament és que l'independentisme s'ha triplicat, si no recordo malament, en els darrers 5 anys. Per tant, home, si no és el 2014 i fos el 2016, doncs tampoc passaria res, però com a mínim el que no ens poden acusar els de Catalunya Acció, ara el 2011, és de ser uns tocacampanes, com ens acusaven molts a l'any 2004. Parlava ara de les consultes populars sobre la independència de Catalunya. Què li sembla aquesta eina per arribar a aconseguir la independència? És un primer pas? Home, a veure, aquesta eina, doncs el que ha demostrat són moltes coses. Una de les coses és que els catalans som un poble, que podem ser un poble que hem estat vençut, però som un poble d'avançats. Perquè el que ha fet Catalunya amb les consultes és una cosa que no té comparació arreu, a cap lloc del món. És a dir, hem estat els pioners en organitzar-nos nosaltres popularment per crear un sistema paral·lel, en definitiva, perquè aquí s'ha creat un sistema paral·lel a l'oficial, al de l'Estat. Aquí hi ha un cens propi, hi ha uns voluntaris, hi ha un sistema informàtic, hi ha tot un protocol de votacions per a aquestes consultes, etc. Per tant, vull dir, és indiscutible que hem creat un sistema, diguem-ne, propi, i això el que ha motivat és que molta gent s'hi hagi anat vinculant a aquestes consultes, i el que és indiscutible és que gràcies a aquestes consultes, repeteixo, fonamentalment gràcies per això als pioners que van ser la gent d'Arenys, avui en dia la independència es veu com una cosa abastable, no es veu en absolut com cap utopia, i a més les consultes són la imatge motivacional de la independència, és a dir, es veu que nosaltres podem dipositar el vot afirmatiu, o aquells que sigui negatiu, el vot negatiu, en una urna, amb tot un protocol i una parafernàlia de votació democràtica, i no passa absolutament res. Ha estat una imatge motivacional, per tant, ha estat, diguem-ne, jo crec que l'eina cabdal per estar en la situació de clima independentista amb la qual estem. Ens trobem, de fet, a unes setmanes de la consulta que es celebrarà a Barcelona. Creu que el resultat que es pugui obtenir a la ciutat comtal és clau? Jo no diria clau, però sí que diria que molt important. És a dir, la consulta de Barcelona serà la culminació de tot un procés. No crec que després es faci ja cap més consulta. Jo particularment estic molt esperançat. El diumenge passat al barri, no, a la vila, perquè els graciencs, vull dir, se'ls ha de dir vila, no? A la vila de Gràcia es va assolir una participació molt elevada, però el més important és que el sí és majoritari, és a dir, això és el més important. Però, a veure, no podem oblidar la íntima relació entre Barcelona i Catalunya. És el cap i casal. Barcelona és qui ha fet Catalunya. En pocs països del món trobareu un binomi tan estret entre la capital i el país, no? Vull dir, Barcelona ha estat el nucli fundacional del país, no? Per tant, és clar que el resultat de Barcelona és cabdal, no? Saben perfectament els nostres enemics que anorrea en Barcelona s'anorrea a Catalunya. Sempre, tradicionalment, la repressió més ferotge que ha patit el nostre poble ha estat contra la ciutat de Barcelona. Jo el dimarts passat, per exemplificar això que dic, el dimarts passat vaig fer una conferència a l'Ateneu Barcelonès que portava per títol Barcelona, capital del proper estat català. I la vaig començar explicant una anècdota que es va produir el 26 de gener del 1939, quan les tropes feixistes arribaven o entraven a Barcelona. Hi havia les tropes del general Solchaga que van entrar per Vallvidrera, pel Tibidabo. I es veu que quan en Solchaga, aquell 26 de gener, va arribar a Vallvidrera i va veure la ciutat de Barcelona als seus peus, va pronunciar una frase que era «Però ¿quién ha permitido esto?». Això demostrava, diguem-ne, la grandesa de la ciutat, que fins i tot els propis enemics quedaven sorpresos d'aquella ciutat que s'havia volgut anorrear tradicionalment des de Felip V fins a les bombes del general Espartero, doncs s'havia pogut recuperar amb aquella majestuositat. Per tant, sí, la consulta de Barcelona jo crec que serà molt important, no diré cabdal, perquè el camí ja s'ha fet.
La votació de Barcelona no farà enrere el moviment independentista ni rebaixarà el clima independentista. Sí que el pot incrementar. I la projecció internacional de Barcelona, amb tots els respectes, no és la d'Arenys de Munt, la d'Esplugues o la de Reus. Vull dir, la projecció internacional de Barcelona és molt important. Parlava vostè ara d'uns enemics. Qui són els enemics avui dia de Catalunya o de la independència de Catalunya? Bueno, els enemics de la independència de Catalunya són aquells que no són independentistes, òbviament, no? Però bé, en fi, tots ja sabem que la història de Catalunya el que demostra és que té dos grans enemics, que són l'estat espanyol i l'estat francès. Som un poble mutilat entre dos estats. Som un poble al qual, en fi, se l'intenta fins i tot mutilar dins el propi estat espanyol. Ho hem vist amb les emissions de TV3, no? Vull dir que han estat tallades al País Valencià. Per tant, l'enemic, en fi, sabem perfectament que és l'estat espanyol, ho demostra dia sí i dia també, i per tant aquests són els màxims enemics de la independència de Catalunya. Però també en tenim a casa, enemics de la independència i que porten noms ben catalans, com Puigdengoles o noms, diguem-ne, catalans de 50 generacions. Però tots els pobles ocupats i tots els pobles conquerits, com és el nostre, i sotmesos amb unes lleis estrangeres, produeixen aquests elements, vull dir, aquells elements que volen estar a bé amb l'enemic i li fan la gara-gara i es posen del seu costat. Però això li passa a Catalunya i li va passar a Croàcia i li va passar a Irlanda i inclús als jueus també els hi passava, no? Vull dir que els pitjors deien els que castigaven més els jueus als camps de concentració o en el gueto de Varsòvia eren els propis vigilants jueus, que es volien guanyar el favor de l'amo. Reprenem ara la qüestió de les consultes. Què caldria perquè es fes un referèndum vinculant a Catalunya? Doncs la voluntat del Parlament de Catalunya, això és el que convindria, no? És a dir, que hi hagi una majoria de diputats independentistes que estiguin per aquesta feina. Tot i que ara hem de reconèixer que una de les coses que majoritàriament s'ha imposat és la percepció de que aquí, abans que un referèndum o que un plebiscit, això seria una discussió de tipus jurídic, no? Però abans d'aquesta votació el que cal és una proclamació unilateral d'independència. Hem vist com Kosovo ha sentat un precedent en el dret internacional que un Parlament, elegit democràticament, com és el cas de Kosovo, ha proclamat la independència. Aquella independència ha estat reconeguda per la gran majoria de les nacions del món, a excepció naturalment de l'estat espanyol, a excepció de Rússia i alguns més, no? Però el que hi ha fonamentalment és aquesta voluntat. Aquesta voluntat hem de reconèixer que ara per ara en el Parlament de Catalunya, segons diuen els propis protagonistes, no és majoritària, encara que hi hagi diputats del partit majoritari com és Convergència que es declaren independentistes, però ells prefereixen resoldre abans uns altres problemes que no el de la independència, quan en definitiva, si volen resoldre un problema de crisi econòmica, s'han d'encarar amb el motiu principal, que és que cada any volen del país 22.000 milions d'euros. I si tenim un pressupost de la Generalitat, sembla que ronda els 40.000 milions d'euros, i ens en furten 22.000, doncs els catalans només que saben sumar i restar tots, doncs ja veurien el que es podria fer amb 22.000 milions d'euros. Però és una qüestió de la voluntat política representada al Parlament. Respecte a aquesta representació política al Parlament, ha succeït un fet històric en les darreres eleccions autonòmiques. Ha entrat un nou partit al Parlament, Solidaritat Catalana. També es presentava reagrupament amb altra candidatura. Esquerra Republicana també, partit declarat independentista. No creu que si les diferents forces polítiques independentistes formessin un front comú s'aconseguiria més? Sí, això és el que venim dient alguns des de l'any 2008. Nosaltres des de l'any 2008 que venim dient això. Però bé, les coses potser no són tan fàcils i ja ha quedat demostrat, no? Però sí que probablement a les eleccions passades, si s'hagués generat aquest bloc independentista, els resultats haguessin estat uns altres. Però bé, tot i així, una vegada vista amb la perspectiva de 2 mesos i pico o 3 mesos després de les eleccions, jo també el que crec que s'ha fet una mica net, s'ha separat el gra de la palla també, no? I aleshores, bé, els que han entrat han estat aquells, aquest nou partit, com és el cas de Solidaritat,
doncs aquells que han tingut l'habilitat, la gràcia, digueu-li com vulgueu, doncs de recollir una majoria de vots més grans que no pas l'altra opció que es presentava, com era el cas de reagrupament, no? En quant a Esquerra Republicana de Catalunya, home, està pagant, doncs, vulguem que no, en fi, les conseqüències d'una política nefasta, doncs, en els darrers 7 o 8 anys amb aquells 2 tripartits, no? Jo no diré ara pas que Esquerra Republicana no és independentista, perquè en fi, conec gent de les bases i en fi, algun dirigent d'Esquerra, i no puc negar doncs, que són independentistes, no? Ara, una cosa és ser independentista i una altra cosa és que la prioritat de la teva acció política, el nord de la teva acció política, tot allò que marca el teu fer diari, parlamentari i polític, sigui la independència. Això Esquerra Republicana no ho té. Ara mateix, no fa pas gaire, inclús va donar suport als pressupostos generals de l'Estat amb en Zapatero, no sé si recordo l'any passat o l'altre, no? Esclar, un independentista, en tot cas, el que vol no és l'estabilitat de l'Estat que li està robant, vol la desestabilització d'aquell Estat, no? Perquè el que pot passar és que s'estabilitzi tant l'Estat doncs que aleshores els catalans ja diguin per què dimonis hem de ser independents. Per tant, Esquerra Republicana està patint això i ara l'expectativa independentista hem de convenir que qui l'està administrant i per la seva acció parlamentària també i pel seu discurs és Solidaritat Catalana. Canviem ara una mica de tema. Fa unes setmanes el Tribunal Suprem va dictaminar una sentència donant la raó a uns pares que demanaven que els seus fills ja poguessin estudiar també en castellà a les escoles de Catalunya. Què li va semblar? Doncs exhauriria tots els adjectius negatius i fins i tot algun de bastant gruixut, que no diré aquí ara a ETV, no? Però que pensin una cosa els catalans i els telespectadors que ens veuen. Això va ser motivat per 3 famílies. 3. Aquestes 3 famílies, que són membres d'una entitat nefasta, una entitat, en fi, comandada per un personatge absolutament indesitjable, al qual a vegades tinc la desgràcia de compartir debats amb ell, que és en Francisco Caja, van presentar això i el Tribunal Suprem els ha donat la raó. Per tant, això és la escenificació perfecta, la prova més magnífica que som una simple colònia. La voluntat de 3 famílies ha passat per sobre de la voluntat majoritària del poble de Catalunya representada en el seu Parlament, perquè tots els partits polítics, a excepció de Ciutadans i PP, estan pel règim, pel sistema educatiu de la immersió lingüística. Ha passat per sobre de la pròpia Generalitat, ha passat per damunt de totes aquelles institucions democràtiques del nostre poble la voluntat de 3 famílies. Per tant, hem de convenir que això de democràcia res de res. Una prova més, a més, que o nosaltres tenim un estat propi que és simplement ser l'amo dels teus propis destins o simplement ens trobarem amb aquestes situacions que són, en fi, repeteixo, la prova més evident, més clara de que aquí el que som els catalans simplement és uns esclaus de l'estat espanyol, que la nostra funció es limita a pagar i a callar. I a més, a no poder parlar fins i tot ni amb la teva llengua, o que t'ensenyin els teus fills exclusivament amb la teva llengua. Vostè creu en el bilingüisme a Catalunya? No. És a dir, el bilingüisme és una cosa que és una fal·làcia absoluta. Cap societat és bilingüe. Això qualsevol lingüista us ho podrà dir. Els individus són els bilingües. Ara les societats no són cap, és bilingüe. Aleshores, el bilingüisme també és l'antesala o és el preludi de la desaparició d'una llengua, que sempre és la més feble, i en aquest cas és el català. Per tant, vull dir, això s'ha anat construint aquí tota una situació d'engany amb la qual hi hem caigut els propis catalans, diem que nosaltres som bilingües. No, o sigui, qui és bilingüe, per exemple, és un nen que son pare té un idioma i sa mare un altre i es cria amb aquelles 2 llengües. Això és un personatge bilingüe, no? Però les societats no són bilingües i Catalunya, vull dir, no és bilingüe. Catalunya té una llengua, és la llengua catalana i la llengua castellana, la qual gaudeix d'una salut immillorable, vull dir, la parlen no sé quants centenars de milions de persones i tot plegat, és una llengua
que la parlen molts catalans, vull dir que és la seva llengua materna, cosa que és innegable, però que va ser una llengua imposada, i això no ho podem negar. Quan hi hagi un estat català independent, òbviament l'única llengua oficial ha de ser la catalana, i això no significa ni que es tanquin els castellanoparlants i que se'ls posi a la presó, ni que se'ls persegueixi, ni res de tot això. Continuaran parlant el castellà doncs amb tota tranquil·litat. Voldria, abans d'acabar, recuperar una dada que ha dit vostè abans, i és que precisament avui la Fundació Carulla i Estade han presentat les dades d'un informe que deien que els catalans que afirmen voler la independència s'han triplicat en l'última dècada. Per què creu que està passant això? Doncs està passant perquè això és, en definitiva, s'està arribant a la culminació d'un procés que dura ja 300 anys. És la impossibilitat que aquests pobles puguin viure de manera conjunta i d'una forma harmònica, pacífica i en pau, més o menys. Al llarg de la història això ha tingut alts i baixos. Hi ha moments que als espanyols els ha interessat més, diguem-ne, afluixar el dogal, i hi ha altres moments que el volen, diguem-ne, apretar el dogal. Llavors, clar, ara aquí, entre la sentència del Tribunal Constitucional, entre tota la situació econòmica que hi ha a l'espoli fiscal, és una cosa que els catalans ja pràcticament tothom té assumida. Els atacs contra Catalunya, contra la seva llengua, contra la seva cultura, perquè aquests espanyols arriben a ser, i perdoneu que ho digui, tan primaris, tan cavernícoles i tan obtusos, que fins i tot una criatura com és el protagonista d'aquesta pel·lícula Pa Negre, una criatura que em sembla que deu tenir, no ho sé, 11 o 12 anys deu tenir, i va a Madrid a recollir un premi, i perquè ells pensen que no s'expressa prou bé en llengua castellana, que la criatura ha fet tots els esforços, el posen a les potes dels cavalls. Una criatura d'11 o 12 anys, o sigui, no tenen ni miraments amb això. Això és un exemple del per què augmenta l'independentisme, i en podríem trobar d'exemples d'aquests, innumerables. Com s'imagina una Catalunya independent? D'entrada me la imagino amb 22.000 milions d'euros més, cosa que és una cosa ja prou important. Però el més important per mi, us ho dic amb sinceritat, no són els 22.000 milions d'euros. Perquè encara que, jo ho dic sempre, vull dir, encara que nosaltres no patíssim aquest espoli fiscal, jo particularment continuaria sent independentista, perquè no hi ha res millor que ser amo a casa seva i ser amo dels teus propis destins. I sobretot no hi ha res millor que els teus fills no hagin de passar pel que nosaltres passem, que són aquestes lluites, això de que si ets català, que si ets espanyol, que si parles el català, que si no deixes parlar el castellà i totes aquestes coses. Tenim l'obligació de llegar a les properes generacions un país amb el qual ells no hagin de lluitar contra aquestes coses, sinó que hagin de lluitar contra allò que lluiten danesos, noruecs o argentins, que és fer del seu poble un poble de primera línia mundial, competitiu en tots els aspectes. I això és una obligació que tenim com a catalans i fins i tot també com a pares i com a mares. Doncs Santiago Espot, president executiu de Catalunya Acció, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui a l'En Companyia. Moltes gràcies a vosaltres. I a vostès els esperem, com sempre, la propera setmana a l'En Companyia. Fins aviat.